Bona nit. Els ho avançàvem la setmana passada al programa del Club Natació Banyoles. D'avui tornem a parlar de rem. Aquest està sent un mes molt intens en quant a competicions de rem i el cap de setmana passat es feia a l'Estany una de les considerades emblemàtiques. No en va es dedica al gran mecenes del rem banyolí, Pedro Abreu. Parlem de la Pam Reis Regata, que incorpora al llarg d'un cap de setmana l'Open Internacional Catalunya, el trofeu Pedro Abreu i el trofeu Ciutat de Banyoles. En total, gairebé 600 embarcacions van prendre-hi part en un cap de setmana intens i complet que repassarem d'aquí una estoneta amb un reportatge que hem pogut elaborar. Ja els avancem que el Club Nàutic Amposta va ser el gran dominador del cap de setmana, amb el Club Natació Banyoles acabant en segona posició. De seguida hi entrem més en detall. Abans, el que hem de fer és dedicar els primers minuts del programa del club a repassar la resta de l'actualitat que tenim acumulada. Dissabte va celebrar-se al Club Natació Banyoles la sisena jornada de Lliga de categoria infantil de natació. Els nedadors del club van completar una gran jornada amb molt bons resultats, d'entre els quals destaquen les marques de Eloi Riera amb 800 metres lliures, on va aturar el crono amb 8 minuts 57 segons i 95 centèsimes, i de Paula Plana en els 1.500 metres lliures, amb un temps de 18:19:95. Tots dos registres els permetran disputar el Campionat d'Espanya d'estiu de Logronyo del 28 al 31 de juliol. El Club Natació Banyoles tornarà a oferir aquest estiu 4 torns setmanals de cursets de natació, del 4 al 29 de juliol, per nens i nenes nascuts entre els anys 2010 i 2018. Les sessions seran cada dia de dilluns a divendres i els horaris de 6:45 a 7:15 pel que fa als infants del 2015 al 2018 i de 6:20 de la tarda a 7:05 pels nens i nenes nascuts entre el 2010 i el 2015. Les preinscripcions es podran fer a partir de l'1 de juny. A la web s'hi podran consultar també les bases dels cursets d'estiu amb tot el procés d'inscripció i els preus. El cap de setmana passat, concretament diumenge, va tenir lloc la segona jornada de Lliga de Salvament i Socorrisme en modalitat de platja al Prat de Llobregat. Les condicions meteorològiques, a diferència de la primera jornada, van acompanyar i tothom va poder gaudir de la jornada. Les proves en què van competir els esportistes del club van ser banderes i nedar, en el cas de les categories inferiors, i nedar, esquí i ocean als absoluts. Tots ells van aconseguir molt bons resultats. Dissabte, el club, juntament amb el Club Atletisme Olot Terra de Volcans, va organitzar un control de proves a la capital de la Garrotxa. La prova va comptar amb més de 400 inscrits. A causa de la intensa pluja, que va acabar caient cap al migdia, les proves que van quedar per disputar es repetiran aquest dissabte 7 de maig. Repassem ara els resultats dels atletes del club, començant per la categoria més petita, el sub-10. Cesc Badosa va establir un registre de 2 minuts, 18 segons i 19 centèsimes en 600 metres llisos i 2,44 metres en salt de llargada. Niu Durà va fer 2:49:92 en 600 metres llisos i 2,54 metres en salt de llargada. Per la seva banda, Laura Noguer va aturar el crono en els 2:21:03 en els 600 metres llisos i va saltar 2,73 metres en salt de llargada. Berta Teixidor va competir només als 600 metres llisos, on va fer un crono de 2:21:63. Arlet Cullell va fer un registre de 2:49:49 en 600 metres llisos i 2,35 metres en salt de llargada, i Lola Cullell 2:21:68 en 600 metres llisos i 2,69 metres en salt de llargada. En sub-12, només dos representants del club. Sander Salvador va aturar el cronòmetre 9 segons i 72 centèsimes en els 60 metres llisos i Nora Bivac va córrer els 600 metres llisos en 2:17:53 i els 60 metres llisos en 10 segons i 90 centèsimes. Passem ara a la categoria sub-14, on Marçal Graboleda va fer un intent de 3,87 metres en salt de llargada i va establir un crono de 12 segons 36 centèsimes en 80 metres llisos. Martina García va saltar 3,98 en llargada i va fer un temps de 11,61 en 80 metres llisos. Anna Padilla va fer un salt de 3,11 metres en llargada i un temps de 13 segons 51 centèsimes en els 80 metres llisos. Elna Durant, per la seva
banda, va acreditar un màxim salt de 3,09 metres en llargada i un crono de 12,68 en 80 metres llisos. Per últim, Chloe Singleton va saltar 2 metres i mig en llargada i va aturar el crono en 14 segons 43 centèsimes en 80 metres llisos. Pel que fa a la categoria sub-16, Aina Ávila va córrer els 300 metres lliures en 50 segons 60 centèsimes. Bruna Prats va fer-ho en 56 segons i 12 centèsimes. Judit Massanes en 46,62. Jan Auric en 54,33. Jan Hidalgo en 47,91. Elm Planes, per la seva banda, va córrer els 2.000 obstacles, on va fer un rècord del club, amb 6 minuts 53 segons 13 centèsimes. El seu company, Unai Llona, va participar a la mateixa prova amb un temps final de 8 minuts 9 segons 41 centèsimes. Acabem ja amb els absoluts. Nora Massanes va córrer els 1.500 metres llisos en 5,14,78. Nil Congost va fer-ho en 4,07,12. Arnau Illa en 4,51,24 i Elias Pidgley en 5,04,85. Tres palistes del club van competir el cap de setmana passat a l'Eurochallenge de la Vila Joiosa, a Alacant, en la modalitat de caiac de mar. La competició es va disputar en format downwind entre aquesta localitat i el Campello, amb una distància de 17 quilòmetres. A la categoria Home Senior SS1, Albert Coromines va ser sisè, amb un temps d'una hora 14 minuts 26 segons. La victòria va ser per Walter Bouzan, seguit de Javier López i Esteban Medina. En dona única SS2, Irma Julià i Carol Rodríguez van aconseguir la victòria amb un temps d'una hora 25 minuts i 6 segons. L'Estany de Banyoles va ser escenari els dies 30 d'abril i 1 de maig d'una nova edició de la PAM Race Regata, una competició per clubs que organitza el Club Natació Banyoles i la Federació Catalana de Rem, i que serveix per retre homenatge i recordar la figura de Pedro Abreu, mecenes del rem a la ciutat entre 1972 i 1980. L'esdeveniment esportiu d'abast internacional engloba tres reconeixements: el Trofeu Pedro Abreu, l'Open Internacional de Catalunya i el Trofeu Ciutat de Banyoles. La regata Pedro Abreu naixia l'any 2005 arran de la iniciativa d'un grup de veterans banyolins que consideraven que Abreu mereixia un homenatge des del club en forma de prova esportiva, i es va optar per proposar una competició on es premiarien les primeres posicions del 8 amb timoner absolut masculí i el 4 escul absolut femení. Si bé en la primera edició es va fer una única competició, un any més tard ja s'hi va incorporar una altra prova de gran abast que actualment conforma el gruix de la cita esportiva, l'Open Internacional de Catalunya, que acull totes les modalitats de rem de banc mòbil, incloent les regates del Trofeu Pedro Abreu. Per altra banda, el club que suma més punts en total és el que s'emporta el Trofeu Ciutat de Banyoles, un reconeixement que també es lliura des de la segona edició. La gran varietat de proves, modalitats i categories fa que sigui una competició amb gran participació. En aquest cas van prendre-hi part gairebé 600 embarcacions procedents de 16 clubs esportius, sobretot d'arreu de l'estat espanyol. I és una regata oberta, és una regata internacional, oberta a tots els clubs, vale? En la que s'hi participen en la categoria cadet, juvenil, sènior i veterà, en els dos sexes, tant masculí com femení, i en la que es participen en totes les modalitats: esquif, doble escul, 200, 4 escul, 400 i 8. La majoria de clubs catalans hi són, també han vingut clubs bascos, clubs francesos, clubs d'Aragó, clubs del País Basc. La veritat que sí, la veritat és que és una regata en la que hi participa molta gent. Encara que hi hagi vingut molta gent, tenim ganes de fer créixer més la regata. De cares a pròximes edicions estudiarem bé quina data és millor, perquè aquesta data hi ha hagut, per exemple, els andalusos, que per dates no els hi ha vingut bé, i el que volem és que sigui una regata molt més gran i que sigui referent
a nivell europeu com a regata internacional de clubs. La competició és molt atractiva, no només pel bon nombre de practicants que agrupa, sinó també pel moment de la temporada en què es porta a terme, ja que permet posar a prova i avaluar el rendiment dels esportistes a molts nivells. Tant és així que les regates van arrencar el dissabte a primera hora del matí i es van allargar durant tot el dia, i el diumenge es va repartir format fins al migdia. És una regata que encaixa molt bé aquesta altura de temporada, en la que ja estem a dintre el període competitiu, i en els equips ens serveix per veure amb quines tripulacions estem més forts i amb quines estem menys forts, i és una regata, ja et dic, molt atractiva per la data i el perfil de competició que és. Pel que fa a l'Open Internacional de Catalunya, va guanyar la competició el Club Nàutic Amposta amb 1.812 punts després d'una lluita frec a frec amb el Club Natació Banyoles, que va quedar en segona posició, a una distància de només 25 punts. Ja a certa distància, la posició de bronze va ser per al Reial Club Nàutic Tarragona. Pel que fa a la regata Pedro Abreu, els dos trofeus van ser també pel Club Nàutic Amposta. Des del Club Natació Banyoles valoraven molt positivament l'experiència i el rendiment dels esportistes locals que van participar a les diferents mànegues. Entre cadets i veterans estem participant al voltant d'uns 70 esportistes. Vale? Nosaltres estem molt satisfets, estem complint molt bé els objectius marcats. Que els objectius eren que cada un dels nostres esportistes fos capaç de donar la seva millor versió, i a part que aquesta millor versió fóssim capaços de treballar-la en equip, ja no només dintre dels grups cadet, grup juvenil, grup sènior o grup veterà, sinó a nivell de grup de tot l'equip de rem del Club Natació Banyoles. I ho estem aconseguint, la gent està acabant les regates molt satisfets d'haver donat la seva millor versió, i nosaltres sempre els donem que això és el millor premi que es poden emportar. Molt més important que el resultat és que tu puguis creuar la línia de meta satisfet d'haver donat tot, d'haver estat concentrat, d'haver estat remant molt bé i de físicament haver-te pogut exprimir al màxim. Com hem dit, una de les funcions d'aquesta competició és poder avaluar el rendiment dels diferents esportistes, una eina molt útil de cares a veure quins elements millorar o com configurar les embarcacions que competiran a les proves d'alt nivell que han de venir. Estem fent una molt bona temporada i aquesta recta final de temporada acabarem d'afinar, acabarem d'ajustar bé les intensitats de competició i treballarem el millor possible per aconseguir fer un molt bon final de temporada. De fet, i tot i que la PAM Race Regata es va cloure amb molt bones sensacions, des de la secció de rem s'analitzaran diverses qüestions per continuar millorant la preparació pels següents entrenaments. Bé, abans d'acabar, cal fer un cop d'ull a l'agenda aquest cap de setmana amb un llistat de proves on hi són representades bona part de les seccions del club. Aquest cap de setmana l'agenda contempla proves d'atletisme, natació, piragüisme i rem. Comencem amb dissabte, que serà el dia més intens i atapeït. Doble cita amb l'atletisme. D'una banda, tindrem jornada de control a partir de les categories sub-16 a Palafrugell, i de l'altra tindrem noves proves a Olot. Com ja hem dit en aquest programa, es faran les que no es van poder disputar per culpa de la pluja el dissabte passat. També aquest dissabte, en natació, la localitat de Roses acull la 7a jornada de Lliga pels alevins. En piragüisme, l'actualitat ens porta fins a Verducido, a Galícia, on s'hi disputa la 2a Copa d'Espanya Sprint, categories juvenil i sènior. En rem tindrem a Banyoles la Copa Primavera per les categories des de l'aleví fins a cadet. Tant la 2a Copa d'Espanya Sprint Juvenil i Sènior a Verducido com aquesta Copa Primavera de rem a Banyoles les trobem també diumenge, ja que es faran durant tot el cap de setmana. Bé, aquí acabem aquest primer programa del Club Natació Banyoles del mes de maig. Gràcies per acompanyar-nos un divendres més i tornarem d'aquí a 7 dies a l'hora virtual per comentar més actualitat vinculada al Club Natació Banyoles aquí a Banyoles Televisió. Tinguin bon cap de setmana. Ens veiem d'aquí a 7 dies.